l'exèrcit. Tinc 18 anys, vaig néixer a Ucraïna i ara estic resident a Prats de Lluçanès, on allà vaig començar els estudis de música. Vaig començar després en plan més de hobby o així, i després vaig veure que m'agradava molt i després ja vaig començar a tocar i m'hi vaig posar ja més amb ganes i després també en 2 anys vaig fer una pujada molt bestial i també em vaig dedicar a composar també. M'agrada molt música clàssica. El meu estil favorit de clàssic és romàntic. Els compositors romanticisme, Chopin, Liszt, Rachmaninoff, Tchaikovsky, tots aquests. I després també molt la música del barroc, passant per Bach i tots aquests. Intento transmetre amb la meva música és, tots els sentiments que escrivia el compositor. Tant si sigui jo o sigui com Chopin. Jo crec que la música, és com escriure un poema, però amb sons. I es tracta d'això, fer arribar a la gent el que sents tu. Si aquell dia estàs alegre, doncs la música serà amb més força i més alegre i si aquell dia estàs enfadat o això, música més potent, amb més notes, més omplerta, però també pot ser, hi ha molts tipus de transmetre. Hi ha part també, hi ha la part tècnica, que és de mecanisme de la mà i tot això, però jo crec que no tot s'acaba aquí, també és molt important, transmetre al públic. Que si tu toques, per molta tècnica que tinguis, si no transmets, jo crec que no és tan musical. El pianista ha de ser tècnic i emocional, jo crec. Per mi tocar el Big Son és com una mena d'enigma, perquè no saps si a la gent els agradarà, si els hi semblarà bé o no, perquè de vegades la gent a més, no ho saben valorar o això, i aviam què passarà. Reptes, el que m'agradaria és poder viure de la música i sobretot poder transmetre a la gent tot el que jo sento davant d'un piano. Jo crec que és molt bo. Si a part això et dona molts resultats, és magnífic.